Anche Simone, perché non mi ricordo. Que fan els veïns que poguessis a una escala trobar. Divertit, despistat, encantat, enginyós, enredo, fredolí, fantasiós, fort, llest, lluminós, lluminós, melós, mandrós, mogut, normal, aturat. Falti! Doncs per canviar, a veure els teus. Me'n queden pocs. Falti! Una, més figura! I fas més pudor que la Sandra, perquè tires pets, barana! Jo no vull ser Ex, quina pudor! Señor, la roca se tira un pedo. No es verdad, ha sido ella. Està enviant? Sí, a mi m'agradaria de la silla. Ja vens de formatge. A veure, talla molt això. Al final estàs aquí. Sí. Ustedes podrán tirar para y no volveré con Acabo de dir una cosa. Yes, leader! Vaig a treure el paperet. M'he fet una nova trena. M'he fet una nova trena. La princesa? No! No! Ai!
seva. Ho tenim aquí està pastanaga, a casa seva. Tenim d'anar. Ens trobarem un lloro ara.